La sala de govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha decidit que a partir del 30 de setembre els tres jutjats penals de Manresa deixin de desplaçar-se cada setmana a Vic per fer els judicis de la comarca d'Osona, cosa que ha passat els últims 30 anys. A partir d'aquesta data i fins que no hi hagi un local adequat per fer els judicis, advocats, procuradors, testimonis, víctimes, acusats o pèrits d'un procés penal d'Osona s'hauran de desplaçar a la capital del Bages. Des del Col·legi d'Advocats de Vic auguren que això provocarà que augmentin els judicis que no s'arribaran a fer. Allunyar la justícia d'allà on s'ha de prestar, doncs, sempre és un perjudici per a la persona que requereix l'auxili del jutjat. I bàsicament, més encara, això és més complicat amb els temes penals, que els temes penals sempre hi ha gent que té menys recursos o que hi ha, per exemple, un testimoni que hi va ben bé perquè ho té a mà i per fer un favor per explicar el que ha vist. Si ara se'n suspèn un 15%, se'n passarà del 25% segur. La sala de govern del Tribunal Superior de Justícia ha valorat aquesta reivindicació feta pel Col·legi d'Advocats de Vic, però en la seva decisió hi ha pesat més l'opinió dels jutges, que s'havien negat a venir a Vic pel mal estat del local del carrer Doctor Junyent on es fan les vistes, i també l'informe dels Mossos, que alerta de problemes de seguretat en el trasllat de presos o en la protecció de les víctimes. Des del Departament de Justícia qualifiquen la decisió de desproporcionada i injustificada i recorden que s'han fet millores al local del carrer Doctor Junyent. La conselleria també defensa l'opció de traslladar a Vic un dels jutjats penals de Manresa, pel que l'Ajuntament ja ha ofert un local a la Ronda Camprodon, una proposta que el TSJ no veu viable per l'alta càrrega de casos que hi hauria.